El centre del rendiment esportiu de Sant Cugat ha estat escenari aquest matí d'una jornada de portes obertes de la selecció espanyola de natació sincronitzada. Una exhibició que ha servit per conèixer les coreografies que estan preparant de cara al Mundial de Barcelona, que començarà aquest proper 20 de juliol. Estem cansadíssims, ara mateix esgotats, desitjant que arribi a la competició, donant els últims retocs i els últims ajustos a les coreografies. Sembla que quedi molt poc, però per nosaltres 10 dies, o bueno, una miqueta menys, és un món. Estem acostumats a treballar fins l'últim moment, no parem durant la competició d'entrenar, i per tant encara ens queda molt recorregut per ajustar-ho tot i que tot estigui millor. Sí, ja comencem a notar que el Mundial està aquí, i d'aquí 4 dies ja estem ficades al Palau Sant Jordi. Un combinat espanyol amb clar color granollerí. A banda d'Esther Jaumà i Laia Pons, Espanya compta les seves files amb Anna Vives, Meritxell Mas i Cristina Salvador. Totes cinc afronten amb il·lusió la cita mundialista, amb l'objectiu de sumar les 7 medalles en joc. Estem molt contentes del que hem nedat avui. És una prova per veure com portem les rutines de cara al Mundial i ha sigut satisfactori. Anem a per totes, evidentment. A veure, nosaltres, ja ho vaig dir a principi de temporada, lluitem per aconseguir 7 medalles. La nostra part crec que està feta, que és el treball, que és la preparació. No podem lluitar o no juguem contra el que hagin fet els altres, que serà responsabilitat seva. Per tant, jo no puc saber si els altres hauran treballat millor o si tindran més sort. L'exhibició d'avui al CAR de Sant Cugat ha comptat amb la presència del president del Natació Granollers, Josep Maria Mas, i les actuals responsables de la secció de sincronitzada. Una exhibició que ens ha permès veure l'exercici amb què Espanya atacarà les medalles. Estan sortint bé, l'equip lliure en aquest cas, que és una coreografia que és molt difícil per la velocitat que té i perquè té moltíssims canvis de formació, o sigui, les posicions en les que estan les noies disposades durant la coreografia varia contínuament i té moltíssima velocitat. Aleshores, això ha fet que calgués una preparació molt, molt intensa, tant de preparació física com amb hores d'ajustar aquests moviments. Un any que esperen culminar amb l'or penjat del coll. Un or que d'arribar tindria enguany un gust encara millor per Granollers i els seus esportistes. El d'avui ha estat un assaig general per començar a captar sensacions de fora de l'equip. Unes sensacions boníssimes si tenim en compte la reacció del públic que ha presenciat aquesta exhibició. Unes coreografies treballades fins al més mínim detall que troben la seva inspiració en els difícils moments que ha viscut l'equip de sincronitzada després de la marxa d'Anna Tarrés. Moments de canvi que han volgut plasmar a l'aigua i que lliguen amb l'estat anímic que ha travessat l'equip durant aquest any de treball. Una coreografia feta des de l'ànima amb la que esperen conquistar el cor dels jutges. Una mica ens va inspirar això, no? Ens trobàvem en un moment de canvis, convuls, i ens va arribar molt a dintre, molt al cor. Aleshores, per nosaltres és molt personal, perquè té molta part del nostre sentiment i de les nostres emocions del que hem passat tot aquest any, no?